Receptes d'avui i demà. La cuina a l'abast de tothom. Avui a Receptes d'avui i demà ens acompanya la Txell Rubio. Ella és coach, dinamitzadora i cuinera saludable i, a més, en especial, és formadora alimentària per a persones amb discapacitat intel·lectual i col·lectius vulnerables. També la trobem molt activa amb tallers a alguns pobles de la Selva i el Maresme. Amb la Txell avui cuinarem una recepta d'origen italià, els malfatti, una espècie de nyoquis sense patata i que s'elaboren a base de formatge i espinacs. Avui farem aquesta versió dels malfatti una miqueta reconstruïda. Txell Rubio, benvinguda. Moltíssimes gràcies per convidar-me. Per què has escollit aquesta recepta? Doncs perquè sóc amant de la cuina italiana, m'encanta la gastronomia i, a més, perquè el malfatti és deliciós. Tinc pendent la meva amiga Roberta, que ens vam conèixer a les xarxes. Ella és italiana i, a més, és mare com jo d'un fill amb una diversitat funcional, en concret d'una malaltia rara, de la Gia Gibbs, i ella és una gran cuinera. Fa uns malfatti espectaculars que els he vist per les xarxes, però no els he pogut tastar, i també una pizza espectacular. I aquest és el meu record. En aquest cas, poder anar allà per tastar-ho i abraçar-la. El malfatti és deliciós, però també té un origen. D'on ve el malfatti? Sí, l'origen seria del Renaixement, diríem que entre aquest acomiadament de l'edat mitjana a l'edat moderna i, a més, no se sap molt clar si en alguna cuina professional o a casa. De moment nosaltres que farem aquesta recepta, aquesta versió dels malfatti italians, així que anem a conèixer també els ingredients. Per aquesta recepta necessitaràs... Anem a prendre nota dels ingredients que necessitarem per fer aquests malfatti, aquesta versió d'avui. Què necessitem? Doncs necessitarem espinacs, farina d'arròs integral, ou, formatge d'ovella, formatge de cabra, ambdós que siguin tendres, molt millor, ametlles, sal, pebre negre i un xic d'oli d'oliva, d'OV, i alfàbrega, però inicialment es fa amb sàlvia. Aproximadament, Txell, quan es tarda a fer aquesta recepta d'avui? Doncs és molt fàcil, perquè entre que fas la massa, et reposa una estoneta, no fa falta d'un dia per un altre, i han de bullir, en aquest cas, els malfatti, que són 2-3 minuts. Jo diria que en mitja hora la podem tenir, inclús ja a taula. Uns 30 minuts, i per quantes persones el podríem fer? O els ingredients que ens has explicat, per quantes persones és? De 2 a 4, depèn de la gana que tinguem. Depèn de la gana que tenim. La cuina italiana, a quin moment del dia és el millor per consumir-la? Perquè sabem que agrada molt a totes les persones, però aquest plat, quan és millor menjar-lo? Doncs potser a la nit, realment, perquè és un plat que evoca, ja que té formatges i té aquest umami, aquest plaer, aquesta relaxació, i a més, si pot ser amb un vi biodinàmic, ho tindríem tot complet. Doncs vinga, sabem els ingredients, anem a preparar aquesta recepta. Estàs escoltant Receptes d'avui i demà. Amb els ingredients llestos ja sobre la taula, moment per posar-nos al davantal i per començar a preparar aquesta recepta. Per on comencem, Txell? Per les espinacs, perquè les hem de prèviament escaldar, bullir, el que vulgueu. Sobretot, després les courem una miqueta, però perquè no estiguin tan dures. Aleshores, les barrejarem amb 1 o 2 ous i amb la farina d'arròs integral. Per això us deia, les quantitats que vosaltres veieu. Ha de quedar una massa que després, quan la remenem, hem de fer boletes. Sobretot, recordeu d'escórrer bé les espinacs
perquè si no es quedarà tot molt aigualit, d'acord? Farem aquesta massa i aleshores farem boletes. Aquestes boletes tan interessants, d'aquí ve el nom, malfatti, no han de quedar perfectes, mal fetes, realment com la vida, si no és molt avorrit. I aleshores les posarem a bullir. Quan serà l'indicatiu que estan bullides? Suren a la superfície. D'acord? Ja estaran fetes. Podeu posar-li a l'aigua una mica de sal i de pebre, el que vulgueu, i aquesta massa també, sal i pebre a l'acció. No fa falta posar a l'aigua oli. Què més farem? Com hem dit, tenim el formatge d'ovella, el formatge de cabra i les ametlles. Ametlles picadetes, formatge d'ovella i de cabra ratlladets i ho mesclarem tot. Posarem una miqueta de sal, una miqueta de pebre i una miqueta d'oli, no massa, tal com estan els temps. I aleshores què farem? Després podeu afegir una mica d'alfàbrega o després per decorar el plat. Podeu decorar-ho com vulgueu. Què és el que passa amb el formatge i les ametlles? Si voleu més sec, no poseu tant d'oli. Teniu que provar aquestes dues versions, perquè ho podreu posar a sobre en forma de salsa o al costadet quan ho emplateu. Crec que cal destacar sobretot el tema de les espinaques, que les hem de netejar bé i que no li quedi aquesta aigua perquè després potser costa més, no?, fer aquestes boletes. Sí, sobretot s'han d'escórrer perquè si ajuntem el ou amb l'espinac i la farina seria molt, molt incòmode i no ens deixarà fer aquesta massa i l'indicatiu és que el recipient on la tinguem se'ns desenganxi. Això vol dir que ja tenim el nostre malfatti. Aquests malfatti que també és com fer les mandonguilles, aquesta piloteta ben rodona, no?, tan característica i que al final a la vista atrau per aquest color verd i també blanc del formatge. Sí, realment aquesta és una versió healthy, l'altra versió, que n'hi ha moltes, seria un altre tipus de formatge. Podeu provar. Realment, aquesta seria potser per cada dia. Aquest contrast amb el tomàquet, amb el plat, amb els malfatti. Ricota. Diríem que li posaríem sàlvia i ricota. Nosaltres aquí també li hem posat per decorar uns tomàquets, però seria una més a més. No és una pasta italiana que tingui una salsa de tomàquet com podria ser una bolognesa o una napolitana. No, en aquest cas és una més a més. En aquest cas els malfatti seria aquesta barreja amb el formatge i la sàlvia. I la base, o sigui, nosaltres l'acompanyem amb aquesta recepta una miqueta més saludable. Sí, ja ens coneixem. El tema del healthy és important. Ara dèiem que és una recepta molt fàcil, que tot i que la gent hagi de fer aquestes rodonetes, és molt fàcil al final aquesta recepta i la poden fer ràpidament. Sí, és molt fàcil de fer realment, si voleu, amb els nens, en família, i és una de les receptes que nosaltres hem fet en el nostre taller de persones amb diversitat funcional, perquè aquí no busquem la perfecció, sinó que ells treballin i en aquest cas es puguin fer l'àpat i després gaudir-lo. Evitem també fregir? Els malfatti, aquesta versió, aquests no fregim ni utilitzem... Els originals tampoc es fregeixen. Realment és el procediment de bullir 2-3 minuts. Quan veiem que suren és que estan fets. No és que sigui la versió healthy, és la versió original, es farien bullits també. Si no els hi sura és perquè alguna cosa ha fallat, no? Sí, sembla que sí, no està fet. Paciència hem de tenir. Si no sura, què pot fallar? Que pot ser, hem posat massa ou, massa... Aquesta massa no està ben feta aleshores, perquè hauria de surar. 2-3 minuts ha de surar. Es pot corregir d'alguna manera o tornem a començar? No passaria res. Tot sempre, i si no sura, ho deixem 5 minuts més, ho traiem amb una escumadera i aleshores després ho posem igualment en les dues versions, serien que s'haurien d'escórrer perquè també tenen que perdre la seva aigua. Vinga, doncs amb aquesta recepta que ja l'hem preparat, anem també a saber alguns trucs. Ja has avançat alguns d'aquests trucs, com per exemple què podem fer si no suren els malfatti, però anem també a conèixer altres trucs. El consellet de cuina que no pot faltar.
Quin truc, quin consellet de cuina no pot faltar per tots aquells que estiguin escoltant aquesta recepta, vulguin fer-la, que no pot fallar? Doncs per aquesta i per moltes altres relacionades també amb la gastronomia italiana, que també fa molt servir el que seria les salses. Per espesar una salsa, què hauríem de fer? Doncs és important per al nostre organisme també, després sentir-nos bé, espessir, per exemple, amb kuzu o amb arroruz, que és millor en aquest cas, és un midó d'un tubèrcul, molt més digerible que el típic dels cereals. La típica maicena, el midó, que vindria del blat de moro o simplement el blat, quan fem una salsa. Seria una altra manera i un truc important a tenir en compte per aquesta cuina també més healthy. Aquesta salsa que acompanyarien aquests malfatti, aquesta versió que hem fet més saludable, també el podríem acompanyar amb aquestes salses. Correcte, que podríem afegir això amb aquest formatge d'ovella, de cabra i aquesta alfàbrega. Doncs vinga, Txell, amb aquesta recepta, amb aquest malfatti italià, amb aquesta versió que avui hem explicat, ens acomiadem dient mamma mia, com estan aquests malfatti. Gràcies, Txell. Mamma mia, moltes gràcies. Receptes d'avui i demà, un podcast de la xarxa.